Per tercer any consecutiu, es torna a celebrar el sopar al carrer amb motiu de la festivitat de Sant Jaume. Els veïns i feligresos de la parròquia del poble comemoren d'esta manera la festivitat del titular de l'església. Una manera d'arrelar una festa que fa dècades es celebrava tots els anys i que havia caigut en l'oblit. Este any també, el tercer any, és molt important, esta festa per a la parròquia, celebrar la festa de Sant Jaume, i com hem vist i com estem veient, molta gent que ha col·laborat i que de forma desinteressada, avui venen a ajuntar-se i un poquet a sopar i a fer germanor, i després estarà també totes les actuacions i tot de dir gent, artistes del poble que han volgut col·laborar en esta festa, en esta nit. Els veïns han tornat a fer seu a la festa i ja és el tercer any consecutiu que s'organitza este sopar. Més de 400 persones ompliren les taules ficades al carrer Bisbe Cervera i Miguel Tarín per a passar de la millor manera una nit sopant a la fresca. Per a tots ells és un dia molt important. De la seva voluntat i esforç, la festa de Sant Jaume s'ha tornat a celebrar després de molts anys perduda i per la resposta de la gent per 3 anys es pot dir que la festa ja torna a ser una més de les que celebren a la Pobla. La veritat és que la gent participa, està esperant que vinga aquesta festa per a sopar ací al carrer i per disfrutar de les actuacions locals, que és el que també ens agrada a tots. Bueno, per a nosaltres els parroquians d'ací és un orgull, la veritat, tindre aquesta afluència de públic. Estem molt contents de formar aquesta parròquia, aquest grup, i que tot el poble, la veritat, ens ha respost molt bé, perquè ha vingut gent de tot arreu. I entonces és una alegria per a tots nosaltres. Està arreglant-se altra vegada i volem entonces estar estudiant tot el que se feia antes, perquè la gent ho agarra molt i l'estar en el carrer, l'estar en la gent. Entonces, ai, per què no se'n recordeu i busqueu que antes se feia verbena, se feien altres coses, i el motiu nostre seria acontentar a tot el món, perquè des de llavors que passem una velada estupendament, sense cansar-s'hi, treballant tots a una, i de veritat que val la pena, val molt la pena, i que no s'acabarà, ojalà no s'acabarà. Després de sopar, arribarien els moments més divertits de la nit amb la rifa dels regals. I ara que me tocarà a vos, he transportat l'altre. Ala, va, ala. Més tard, i per finalitzar de la manera més artística, vindrien actuacions d'artistes locals. Les més destacades, este poema dedicat a la dona valenciana i cantat pel grup Marisol i sus carrozas. I la sevillana flamenca i canyí per Arturo Balaguer i Jesús Martí. Sevillana, sevillana, sol del pan.